una declaració institucional que s'aprovarà avui al final del ple municipal. Sabeu que les declaracions institucionals només es poden aprovar per unanimitat perquè tots els grups municipals hi donen suport. Aquesta és una causa de drets humans, com sabeu, urgent, de la situació que s'està produint a l'Iran. Per tant, tots els grups hem donat suport i del que es tracta és que parlin les protagonistes, les dones, en aquest cas veïnes d'origen iranià que viuen a la ciutat i que ens han interpel·lat perquè l'Ajuntament de Barcelona ajudi a visibilitzar, a denunciar i a exigir que s'acabin d'una vegada per totes les execucions que ara mateix estan pendents a l'Iran. I per tant li demanaria a la portaveu, si us plau, que ella mateixa ho expliqui. Hola, bon dia. Gràcies per aquesta oportunitat. Som un grup petit de representants de les dones i els homes iranians que viuen fora del seu país. Estem aquí per denunciar la situació d'extrema vulneració dels drets humans bàsics universals a l'Iran. Ara mateix, segons fons internacionals, hi ha més de 18.000 persones empresonades sense drets i garanties legals i d'aquestes hi ha més de 50 persones que estan a punt de ser executades de forma imminent. És per això que avui portem una petita representació de persones que estan joves, artistes, jugadors de futbol, defensors dels drets humans, directors de cinema, estudiants, és a dir, tot el gruix de la societat iraniana, que pot ser el futur del país, està ara mateix empresonat, en risc de pena de mort, perquè l'Iran certament no és ara mateix democràtic. I el que volem demanar és el suport per donar veu a la lluita d'aquestes dones valentes, valentes en el sentit literal de la paraula. Per què? Perquè Iran, per defensar el dret a la llibertat a un país laic, lliure, avui en dia et poden jutjar sense garanties legals i et poden executar. Les dones volen ser lliures, lliures d'escollir, de ballar, d'estimar, d'anar en bici, perquè no us ho podeu creure, però a Iran ara una dona no pot anar en bici. Per tant, estem lluitant per una causa general, universal, que no solament afecta a les dones i als homes iranians, que esperem tots que algun dia el règim canviï, estem aquí per fer-ho, sinó que sigui un exemple per la resta dels països, no solament veïns d'Iran, sinó de tot el món, perquè és una lluita que mereix l'atenció de tothom. Per tant, agraïm de nou que se'ns doni veu en aquest moment a la nostra lluita. Moltíssimes gràcies, perquè realment el que la població iraniana necessita ara mateix és que se li segueixi prestant atenció i que el règim vegi que la comunitat internacional està atenta i que no pot ser tan impune a l'hora de reprimir les revoltes. Moltíssimes gràcies. Zan Zendegi Azadi. Zendegi Azadi. El proper dia 8 de gener us convoquem a tots a que ens acompanyeu a la manifestació que serà global, és a dir, estem treballant a nivell internacional perquè el dia 8 es pugui fer una manifestació i a tot arreu es pugui sentir la veu de les dones i els homes iranians. Us hi esperem a tots. Moltíssimes gràcies.